un segle d'or de la pintura valenciana i a més agrair personalment i efusivament a la Fundació Bancaixa que un any més ha tingut a bé plasmar aquesta exposició, esta magnífica exposició a la ciutat de Gandia, a la sala d'exposicions de la Casa de Cultura, on podem veure més de 42 obres pictòriques d'artistes importantíssims com Pinazo, Benlliure o Sorolla. Crec que una exposició, com presentàvem l'altre dia a la roda de premsa, en la que es reflexa una societat des de molts punts de vista, amb estils totalment diferents i que la gent va poder gaudir de diferents obres pictòriques que han sigut d'un renom i d'uns pintors de renom exquisit. Per tant, jo crec que convidar a tot el món a gaudir d'aquesta magnífica exposició que romandrà oberta fins al 31 d'agost ací a la ciutat de Gandia. L'exposició tracta d'una època anomenada el segon segle d'or de la pintura valenciana. El primer va ser en l'època del gòtic, sobretot en l'època d'Alfons el Magnànim, i aquesta és la segona època daurada. Per què? Perquè se produeix un moviment que s'anomena la Renaixença, no sols ja de caràcter com se pensa en Catalunya, sinó també en el que era l'antic Regne de València, l'actual Comunitat Valenciana, i artistes, estudiosos, literaris, fan com una revolució cultural i en aquests moments és on es desenvolupa aquesta exposició. I s'inicia en 1850, època en la qual n'hi havia una inestabilitat política gran, però tot el contrari es produeix en les arts valencianes. Podríem dir el factor detonant de tota aquesta segona època daurada de la pintura va ser l'Escola de Belles Arts, la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles, que en aquest moment era pràcticament gratuïta. Tot aquell que volia ser pintor es podia apuntar i rebia les ensenyances acadèmiques. És més, quan acabaven, el que feia la Diputació Provincial és de tots aquests, el que millor nota tenia, se n'anava com a pensionado de la Diputació Provincial de València o bé a París o bé a Roma. Clar, tot això en un moment en què l'avantguarda europea està en plena ebullició i el que fan els pintors valencians és aprendre totes aquestes innovacions que s'estan produint en Europa i quan acaba la seva beca o pensió tornen a València i fan les seues composicions. Pintors com José Benlliure, Mariano Benlliure, Ignacio Pinazo, moltíssims artistes, Cecilio Pla, per exemple, i sobretot, ja que també anomenar una figura molt transcendental per a tots aquests pintors, que serà Francisco Domingo Marqués, que és un poquet més major que tots ells i que va ser el seu professor de tots i que es va introduir el que és l'art modern. A què podem anomenar art modern? Aquell en el que es trenca ja tot l'academicisme, el trencament del dibuix, de la rigorositat, de la composició, i n'hi ha una llibertat totalment personal per part de l'artista de reproduir les composicions com ell vol i com ell sobretot sent. El sentiment del pintor en aquests casos es deixa transferir, per exemple, en tots els meravellosos quadres que han portat tant de Sorolla com el d'Alberto Pla Rubio, tots ells. En aquest cas és això, la personalitat, la llibertat de la pinzellada solta front a l'academicisme i al dibuix. L'exposició consta de 42 obres, estan agrupades en 5 línies temàtiques, entre 4 i 5 línies temàtiques. La primera, que és el trencament d'aquest academicisme, que se tracta d'una sèrie de temàtica moderna, com serà el paisatge, la pintura de caràcter quotidià o costumbrisme, i també la pintura d'història, que era la que obligava en aquests moments la Diputació Provincial. Sempre tots els que estaven pensionats tenien que, podríem dir, passar la regla que era pintar un quadre de la història d'Espanya. Important, per exemple,
tenim el del cardenal Adriano d'Utrecht, mitjançant el qual José Benlliure va guanyar la seva pensió en Roma. I després ja passem, el segon punt temàtic de l'exposició són els grans mestres, lògicament. Tenim la magnífica sort de tindre obres de José Benlliure, d'Ignacio Pinazo i de Joaquín Sorolla, i després ja tenim la tercera part de l'exposició, que és el postsorollisme, tota la influència que va tindre al voltant d'aquesta pintura que Sorolla va crear i que va ser anomenada el luminisme valencià. I per últim ja no podem oblidar-nos de l'època de la 33, 36, 39 i, lògicament, el 1945 de la Guerra Mundial. En aquests moments es produeix un trencament total de lo que és la pintura en propòs d'una pintura més compromesa. Ja no era el brillo, el color i el luminisme de l'època de Sorolla, los felices anys 20, que se deia, sinó tot el contrari. Tenim artistes com Nicolás Borraus o el propi Josep Renau, que va ser un personatge molt compromès quan València va ser capital de la República Espanyola, i lògicament jo sempre dic que l'artista és fidel reflexe de l'època en la que viu. Lògicament el que no procedís en el 36 o en el 39 serà pintar quadres com se feia 50 o 60 anys abans. I se finalitza l'exposició en l'últim punt, que és la part, podríem dir, dels creadors de l'actual Bancaixa, l'antiga Caixa d'Estalvis de València, i un concurs que Josep Renau va fer un cartell per a la Caixa d'Estalvis i que curiosament no va guanyar, sinó que va quedar en tercer lloc. És molt curiós i estan les actes de les quals se va assignar el tercer premi a Josep Renau.